Els mitjans d'informació són un actor fonamental en la construcció, el manteniment i l'enfortiment de la pau, no només perquè a través d'ells entenem el món, els problemes, els conflictes, i ens ajuden a tenir una opinió sobre com afrontar-los i resoldre'ls, sinó també perquè a través d'ells se'ns configura el marc moral amb el qual ens apropem a l'altre, jutgem l'altre. Un periodisme compromès amb la veritat, amb l'honestedat, amb el respecte, i que utilitzi les paraules i les imatges a consciència, ajuda a crear societats més ètiques. Els ciutadans, a més, tenim dret a demanar un periodisme que ens ajudi a reflexionar i entendre i que s'allunyi de la confrontació i de l'estridència. A Fundipau posem el nostre mestratge en l'anàlisi dels conflictes armats, la no violència i la resolució de conflictes en pro d'aquesta opinió pública per mirar d'aconseguir un món una mica menys violent.